Sí, moltes gràcies, president. Bé, en fi, igual que en el punt anterior on m'ha tocat intervenir, ho ha tornat a fer el grup de Vox, ha tornat a fer aquí una barreja de jihadisme, ETA i separatisme. Textualment i literalment s'ha fet. Em sembla que això és indecent, perdonin que els digui així, però em sembla que és el qualificatiu menys greu que em pot venir al cap en aquests moments. Bé, i la profunditat de la reflexió ve a ser com la d'aquell informe de la Guàrdia Civil en el seu moment, allà on la violència primer es feia a Sant Esteve Sesrovires, que és un poble imaginari, o a través del Fairy, mirades d'odi, o se deia que era violent enganxar adhesius a un cotxe de la Guàrdia Civil. Estem davant l'enèsima proposta de Vox que té per objectiu criminalitzar la manifestació, la reunió, el dret de protesta, que és propi de societats plurals i democràtiques. Vox, com és sabut, està realitzant des de fa anys aquestes pràctiques i considera dissidents, delinqüents, desafectes al règim del 78, vagos i maleantes, i utilitza totes les seves eines d'influència per exercir la repressió en el seu sentit més ampli, social, laboral, civil, també penal. De fet, és la neoinquisició de Vox, tothom ho veu i té clars els efectes en la transversal repressió que això representa l'estat espanyol, fins al punt que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va veure necessari ahir obrir la porta a la tutela de grups objectivament identificats víctimes d'aquesta repressió en clara al·lusió al moviment independentista català. La Unió Europea Política dels Ciutadans sempre estarà en deute amb el moviment independentisme català per una conquesta com aquesta. El manifest fundacional d'Acció per la Independència expressa clarament la seva voluntat de fer actuacions de confrontació pacífica i democràtica. I res ens porta a pensar que la seva actuació s'hagi apartat d'aquesta manera d'entendre el dret de protesta. Vox criminalitza la protesta, qualsevol protesta, si va dirigida contra el que ells pensen i així qualifica de delicte contra els sentiments religiosos una protesta en un monument d'exaltació feixista tan sols perquè aquest monument estava als entorns d'un espai religiós. És una actuació sistemàtica, com ho prova el cas, per exemple, de Willy Toledo, que va ser acusat del mateix delicte per en recordar-se de la Mare de Déu, o les denúncies de la paròdia de la processió de Sevilla, que feien referència a certes parts anatòmiques de la mateixa santa. Vostès en recordaran els detalls i no fa falta que els expliqui en aquesta seu. Doncs bé, seguint també el que va concloure la sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans, en el cas del grup Pussy Riot, el pensament no delinqueix. És més, la crítica política i la protesta no tan sols s'han de poder exercir, sinó que en una democràcia que es vulgui dir plena, l'han de protegir. De la mateixa manera volen fer passar per atemptat prototerrorista, és textual de la seva moció, i per artefactes explosius, també textual, l'ús de pirotècnia davant d'un equipament a Girona, per exemple, com a protesta contra el que simbolitza el 18 de juliol. Clar, el 18 de juliol el que s'ha de fer és el que va fer el president de Vox a Balears i portaveu en aquell Parlament, Jorge Campos, que va elogiar l'alçament de Franco de la següent manera. Es probablemente, va dir, la efeméride más importante de la història contemporània d'Espanya. Vaig acabant, president, i així doncs, contràriament al que demana el grup proposant, nosaltres estem a favor d'eliminar tot el seguit de normes mordassa que continuen vigents i es continuen aprovant, algunes com les del delicte d'ordres públics agreujats, sota l'aparença de falses reformes democratitzadores. Davant de tot plegat, votarem en contra del que proposa Vox. Moltes gràcies, president.